contents, eh, que sí? I anaven xerrant per les places del poble i explicant-se les seves coses. Vale, però un dia, pel caminet que arribava al poble, què varen veure? Alguna cosa enorme que s'anava acostant. Era un home molt estrany, mireu, enfilat dalt d'un carro. De quin color era el carro? I davant del carro hi havia un cavall? Negre, eh? I com anava, com? I es va aturar al mig de la plaça del poble. I de sobte... Va començar a riure tothom. I qui va riure? Les mares, els pares, les tietes, les tietes, les cosines, les cosines, amics, les amigues, les germans, les germanes, l'alcalde i la seva senyora. I com que tenien tant de mal de panxa d'haver rigut tota l'estona, què van fer? Se'n van anar a on? A dormir. I van tancar les finestretes de les seves. Van dormir tota la nit amb els ulls tancats. I l'endemà al matí va sortir el sol i qui va cantar? I van sortir aquí. Van obrir les finestretes i només sortia a la plaça del poble qui venia ja. El Carnestoltes. Vegada i va dir, gent del poble, jo sóc el senyor de Carnestoltes. Sóc el rei dels poques altres. Us mano que ara mateix us traieu la sabata i on se l'havien de posar, on? Al cap, mare meva. I tothom anava amb el peu descalç. Però quan li van voler preguntar amb el Carnestoltes perquè havien anat descalços, havia marxat i què havia deixat? Un llaç del vestit i una caca del cavall que feia una pudor. Oh, sí, mira, saps què? Se'n van anar a dormir, eh, que sí? A les seves casetes van tancar les finestretes. I van dormir tota la nit fins que l'endemà al matí què va passar? Ja és el matí! I van sortir tots a la plaça del poble i només sortir qui tornava a vindre ja. Mireu, i es va aturar i què va dir aquesta vegada? Gent del poble, jo us mano que ara mateix us enfileu dalt d'una cadira i aixequeu un peu, oi que sí? I mira, van caure tots per terra, tots, eh? Tots, tots, tots van caure per terra. I escolteu-me, anem a resumir, aviam, al final què van fer aquella gent d'aquell poble? Què van fer? Es van disfressar. Eh que sí? Estaven enfadats. Com nosaltres. Nosaltres ens vam disfressar també? Sí. I què van fer ben disfressats? Van anar a casa del Carnestolta. I van picar la porta. Com van picar? I el Carnestolta va mirar per un foradet. I què va veure un pare i una mare? No. No, i un nen i una nena? No. Què va veure? Va veure un sol, una Blancaneus, una Caputxeta, un pirata, un lleó, un gatet, una bruixa, un conill, un angelet, una lluna, una papallona, una mimi, un pallasso, un indi, una princesa, una mare índia amb un fillet, un drac, un Mickey i un dimoni. I va obrir la porta. I quan va obrir la porta la gent del poble se li van tirar al damunt i com el va lligar? Com una? Botifarra. I el van portar on? A la presó. A la presó. I nosaltres el vam portar a la presó també? Sí. Sí, eh? I el vam tancar, què el vam tancar? Amb la clau aquesta que feia Garric. Garric, Garrac, molt bé, Garric, Garrac. Però esclar, al cap d'uns dies, aquella gent del poble es van començar a avorrir, oi que sí? I no sabien què fer, perquè deien que aquell Carnestoltes era una mica divertit i que els feia riure.
i que si tomba, que si gira, que si el deixem anar una mica. I mentre estaven parlant, de darrere un banc de la plaça es va sentir una veueta que deia... Jo! Ui. No us puc ajudar! Ui, jo sento una veueta. Qui deia això al conte? No. Qui ho deia això? Qui era? Escolteu-me, jo m'ha semblat que sentia una veueta, eh? Ja, ja, no, no, ja, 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 vaig a veure qui és, anem a veure? I tant. Anem a veure qui és, aviam. Pareu aquí vosaltres, eh? Aviam. Aviam. Obrim. Oh! Ostres! Em sembla que és la Iaia Quaresma, eh? Jo crec que sí. Perquè és molt velleta. I d'una sardina, aviam, passi, passi. Tranquils, tranquils, ja veureu, em sembla. Posa't aquí de moment. I és gran, és gran, eh? És molt velleta, eh? I jo no... És o no? Molts peus, sí. Eh? Què us sembla? Hola, nena. Hola. Hola. Qui és? Mira. Què passa, nena? Deu ser, eh? Agafa la falda. Ariana, si veus que... Mira, mira. Té unes sardines aquí. Ei! Sí, que és la Iaia Quaresma. Sí. Ai, home, jo em vols veure aquí, àvia, que em fa molta pena, eh? Molt cansada, eh? Que vinga molt lluny. Sí, sí, faci, faci. Jo canso, oi, tinc els peus que em pesen. Però quants peus té? Set. Aviam, segui, segui aquí. A veure. No passa res. Vaig a seure, eh? Sí, aquí, eh? Aquí, aquí. Aquí. Espera't. Espera. Ai, ai. Ai, què li cau? Que abans se'm deu haver enganxat la xivarella. Ai, quan més se pot fer un pis. Aquesta té cabina en el Paix de la Riera, segur. Ja m'entenc que ho treure, però fa ventura. No tregui res més d'aquí sota, segui. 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 Ai, mare. Sense mans, que està la lletra quan es barregó. Ai, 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 ai. Amunt, tira. Portes a metges perquè tinc uns ulls de poll. Oh! Que em fa molt bé que em puguis posar bé el retaló. El retaló? Per fora. El retaló, eh? No li cap. Sí, posa, posa el retaló. Ai, ai! A què? Ai, bé, ara ens ho metaudits. Oh, que és cotxina. Sembla que ets impregnada. Això que tu què és? Ben fotuda. Aviam una cosa, què és això que duc? El què? Això. Això? Sí, això. Són unes sardines. Sardines? Sí. Oh, sí, eh? Aquella iaia també portava sardines. I per què són les sardines? Okay. Que aquestes sardines, per què les porten? Són meves, aquestes sardines. Són seves. Són meves. Seves, sí. Eh? Sí. Però per què les porten? El què? Les sardines. Però quina sardina? Aquestes. Són meves. Aquestes sardines seves. Són ara i tot amb aquesta dona també, no ho entenc. Aviam. I aquestes sardines, ara que dic, són meves. Sí. Però jo, no és que me les vulgui menjar totes aquestes sardines. Ah. Ah, no? No. Jo les vaig servir. Per què? Perquè resulta que com que fa molta pudor de sardina, sí, tots amb el carnestoltes no li agrada gens aquesta pudor de sardina. Ah! I amb això, ben que vulgui marxar. Ah, doncs vinc, com una sí, cosa. Sí, perquè jo fa molts anys que compro sardines. Perquè gairebé a mi me les regalen. Perquè jo me'n fem una mica d'uns pescadors d'allà de l'escala que fa molt de sardina. Ai, vale, vale, molt bé, gràcies. Ja m'he dit, Marec, com que està molt bé, no li donarem res. Sí, però miri, és que... Tres o quatre rals. Però aviam, ja, no, ja, no, que tenim una mica de pressa. Prou! Ara, escolti'm, si ens dona les sardines i nosaltres les movem així, el Carnestoltes se'n voldrà anar al País de les Rialles? Qui? El Carnestoltes, que no ha vingut a buscar el Carnestoltes. Qui? Vostè! Ah, jo! Sí! El Carnestoltes! Sí! Ah, que riem amb el Carnestoltes! Hem rigut, eh? Pujadir! Sí. Ah, que m'ho contaria! Però ara ja ve allò! I l'altre, i puja les cadenes, i tira els papers per terra! Es puja! Ah, sí, però perquè no se l'ha dut! Però... Sí. Com
fan les carnestoltes? A on? Al País de les Rialles. Ah, doncs allà, al País de les Rialles. Sí. Fan uns cursos de carnestoltes. Ah, fan uns cursos. Hi ha bona escola. Sí, sí. Bueno, ja farem pets. I aprenen a fer pets. Ui, a mi cara de cul. Oh. Cara de cul. Cara de cul. Va, molt bé, doncs sí. Ah, sí. Sí. És ella, és ella, sí. Va, doncs sí. Ara fem una cosa. Aquesta clau li sembla que li pot anar bé per obrir la presó del Carnestoltes que tenim aquí, que se l'ha de portar al País de les Rialles. A veure, no em posis nerviosa, eh? No, no, sí, no em posaria. Ah, jo ja tinc una edat, no ho semblo perquè em conservo molt bé, eh? Però jo ja tinc una edat i, escolta, jo, mi pressions, les justes, escolta. Bueno, però vostè vol la clau o no vol la clau? No passi això, Conxina. Sí, sí, encara. Garric Garrac, eh? És Garruc Garruc o Garric Garrac? Garric Garrac. A veure, torneu-hi. Garric Garrac. Molt bé. Apa, ja podeu anar a seure, els alcaldes allà, les alcaldesses allà. Molt bé. Doncs vagi bé. Oso, ara escolta una cosa. Ai, què passa? No, ara vostè ens ha de donar les sardines. El què? Les sardines, perquè vulgui marxar el Carnestoltes. Les meves sardines? Sí. Ja, en té moltes. Mai, 10 euros. No, perquè així es podran anar a veure els seus amics dels pescadors de l'escala. 8. No. Li hem donat aquesta clau que és d'or. I a més li ha caigut la boca ara. És d'or aquesta clau. Sí, però li ha caigut 5. No, res, res. La boca la posem aquí. Home, 2 euros o una pau. Mira, la volem gratis. Miri, un mocadoret perquè es moqui. Va, au, donin les sardines. Va, no, la mano. Ja, perquè sou ràquenes, que sí, eh? Que sou agafanes, eh? I un euro amb una pobra anciana. Aviam, on s'ha de... Que ha vingut de tan lluny. Sí, un moment, que això com se li veu? No toqui segons què, eh? Perquè no els coneixo. I així, ja. Aquí no toquen. Les mestres. Espera't, que ara s'han de treure del fil. Ui, que en tenim per l'espona. Ja es treu de posar. Permet que l'ajudi. Ja unes tisores. La puc ajudar jo. A veure. Si un cas, eh? A veure. No toquis res, que ho estan... Espera, espera. Mira, ja, té. Veus? Mira, mira. No, no. Aquesta per tots. Eh? No, aquesta per tots no, una per cada. Sí, la portaré. O que mira, Blanca, coneixem una senyora amb un mocador de cap, un cistell a sota el braç i un vestit apedaçat. És la vella Quaresma que aquí ja ha arribat, un peu per cada setmana fins que s'hagin acabat.